A la Superliga femenina de vòlei, la Barca ha quedat fora dels play-offs, tot i guanyar 1-3 a la pista de l'Alcobendas. I a la Superliga masculina, l'Urbia Palma ha guanyat també per 1-3 i serà l'únic equip balear al play-off. L'Ushuaia ha quedat fora després de perdre dins casa seva davant l'Illa Grau de Vila-real. Un resultat difícil d'imaginar a l'inici del partit, perquè l'equip eivissenc s'ha apuntat amb solvència als dos primers sets. Després de perdre el tercer per un ajustat 23-25, l'Ushuaia no ha sabut reaccionar. Ha perdut la quarta mànega i el tie-break definitiu per 14-16. Bajamos bastante el nivel de juego en el tercer set y de concentración, de agresividad, pero bueno, se habrá que ver. Así como bajamos nosotros, subieron ellos. Que nada, habrá que levantar a los chicos anímicamente, porque es un palo bastante grande.